Ja són 3 tocs, me'n vaig. Però què passa? Marieta, vols jugar? Sí. Però on ha anat? No ho sé. Se n'ha anat corrent. Sí, sí. Xuparà la camiseta seva. Camiseta seva, que has perdut. Una i un canut. Alemanya, posa. Ara què fem? No sé, per allà va. Vale, continuem. Se mira la càmera, mirem els dos. Comunique que el entrenador no està. Per tant, deixarem així l'ataúd i demà ja veurem què passa. Ja, José. No, ja ho ha tocat. Vale, ho treus a poc? No, és molt gran, no me cap en les meves mans. Marieta, tornant la feixura que et vas portar de la sepultura.